colesterol. I jo podria pensar, qui es pot haver quedat sense colesterol després d'haver caminat 1.200 quilòmetres fins a arribar al Pol Sud? Doncs l'Albert Bosch. Albert Bosch, gràcies per ser aquí. Benvingut. Ens fa molta il·lusió. Mira, ara et tocava la cara i encara estàs fred, eh? Encara estàs fred d'allà. Si he passat més fred venint amb moto fins aquí que allà. Escolta, enhorabona, gràcies per venir també avui. Ara que has aconseguit aquest objectiu, potser semblava impossible ara fa un parell de mesos quan ens veu visitar amb en Carles Gel, però això ja és una realitat i ens fa moltíssima il·lusió poder-la compartir amb tu i també amb tots els nostres espectadors que ho han estat seguint des del primer dia. I la Mercè, la psicòloga amb la que parlaves quan estaves allà a la tenda de campanya, també t'acompanya perquè ella et va demanar, m'agradaràs, em sembla molt interessant com has pogut gestionar la soledat, que és un tema apassionant. Tindrem oportunitat de compartir també aquest diàleg entre vosaltres dos d'aquí a 2 minuts. I per cert, a la part final del programa, la Viviana Vallvé, la nostra col·laboradora, s'ha ficat al llit amb en Lluís Gavaldà, que li ha reconegut que dormir amb ell és un autèntic calvari. No para de moure, s'aixeca 1000 vegades, s'emporta el llençol. En fi, una joia com a company de llit. Ens ho explicarà la Viviana a la part final del programa, una part final en què també tindrem música, la música del grup barceloní Estúpida Èrica. Sobre l'escenari dels matins ens presenten el seu darrer treball, L'hivern al cos, amb 5 temes on exploren el rock elèctric. Serà a la part final del programa. Tornem en 2 minuts. Fins ara. On cavallets de mar llisquen per muntanyes nevades hi ha gominoles gegants, 3 llunes i oceans i un mag. I avui ens fa molta il·lusió que ens acompanyi l'Albert Bosch, que llueix aquesta camisa amb aquest brodat que veuen del centenari del Pol Sud, 1911, corresponent a Roland Amundsen, 2011, Albert Bosch. Ja és una realitat, això ja és un fet. Com et sents? Al final tot arriba, eh? Tot arriba, tot s'aconsegueix, després de molt esforç. Sí. Aquesta seria la lliçó de vida que has après tu. Com et sents ara? Fa poques hores que jo... Em sento una mica... Somiant encara, flotant. Entre que he estat 48 més 4 amb en Carles dies estirant un trineu de 140 quilos i ara no el porto, em sento flotant, no? I que estic aquí em sento la veritat... Per això has arribat tan ràpid, jo deia, potser trigues 5 o 10 minuts i al final, en 2 minuts ja hi eres. Pum, hiperespai. No, la veritat... No, la deixes per anar més ràpid, no? Sí, exacte. És com allò del Juncker. No, la veritat és que, a més, de veritat, una mica, podria dir que alguna cosa una mica cursi, avui, perquè pensa que porto una menjada de coco... Estem predisposats a la cursileria molt. Vaja, si no ho diguessis res cursi avui, després de tot el que has viscut, ens estranyaria, ens podria sorprendre. Seria una cosa a subratllar 2 vegades, perquè les coses que diem de vegades que poden ser cursis són les que tenim menys controlades, no? Menys racionalitzades. Les que surten més de dintre o del cor. Clar, 48 dies sol durant 10 hores al dia patejant, perquè quan estàs a la tenda no, estàs molt ocupat, sempre tens coses i tal, però les 10 hores, clar, li dones el coco més al compte, més al compte. Quines coses eren les que més apareixien en el teu coco en aquestes 10 hores? Bueno, hi havia una part que intentava esforçar, que és la part que a mi més m'agrada d'aquestes aventures, que és el viatge interior i l'aprenentatge en general, i això intentes forçar-ho, intentes posar, va, tema, ja em sé pensar d'aquest tema. I pum, i a vegades passaven 2 hores, 3 hores, i t'ho passaves molt bé. No, perquè, clar... Però el cap és tan disciplinat. Tu dius, vull pensar en el tema de l'esforç, per exemple, donat que era un dels temes que t'acompanyava, no?, en aquesta travessia. Però després de 2 minuts de pensar en l'esforç, no t'avorries? No fent esforç, hi ha molts escriptors que corren per pensar, eh? Hi ha molts autors que l'esforç físic fa que el cap vagi... A mi m'agrada molt la filosofia de butxaca o filosofia barata que en dic jo amb els amics i tal, perquè a vegades m'han d'aguantar uns rotllos que Déu-n'hi-do, i de veritat que el córrer, perquè m'agrada molt les maratons, ultramaratons, o coses d'aquestes, t'estimulen, perquè és com un brainstorming. Surts de concentrar-te en una cosa, però a la vegada hi penses, no? I estàs fent una altra activitat. I si aconsegueixes això, se'n passaven 2, 3, 4 hores bestials. A vegades t'avorries com una ostra. A vegades buscaves el tema i no agafaves el fil, no agafaves el fil. Això em referia. I tal, com vens això? Quan, a més, et queden encara 8 hores per continuar caminant. Sí, has d'intentar... I les condicions climatològiques són...
Després entres amb el capítol de temes més banals, que són també molt, allò, per exemple, què celebraré, on aniré, on em convidaré els amics, i restaurant, la carn d'olla, el no sé què, visualitzava... La paella, que ja te l'has pres, no? Sí, ahir, no m'ho creia. Quants plats de paella vas prendre? No, només un, estava amb tanta gent que al final em va sortir el tiro per la culata. Però avui torno, Clar, a més, avui torno, tinc un altre. Resulta que, clar, comences a menjar, però has d'explicar tantes coses que tampoc no deus tenir temps de menjar mentre estàs celebrant-ho, no? No, això me va arribar quasi a agafar una obsessió, de menjar. Del tema del menjar i el... És un tòpic, d'això, no?, que valores les coses quan no les tens, però Però, clar, en aquest cas és tan extrem, l'amor, l'enyores tant, el menjar comoditats del dia a dia que tenim, clar, aquí... Una altra Coca-Cola, sisplau! Una altra Coca-Cola, clar, allà feies així i se't congelava el dit, no? Vull dir, després... Gana n'has passat o no? De gana. Home, portava molt bona alimentació i força equilibrada i, a més, abundant. O sigui que a partir del dia dels 48 que vaig estar sol, a partir del dia 24, 26, vaig fer inventari, m'ho vaig apuntar tot, i el que no vull arribar al Pol Sud i que em sobrin 5 quilos de menjar, perquè els hauré arrossegat, o sigui, mala notícia, i no me'ls hauré jalat, doble mala notícia. I després vaig calcular-ho tot i vaig arribar que, bueno, en tenia per un dia més de marge. Hem comentat amb el Carles Gel, perdona, que potser, en cas que haguéssiu continuat els dos, us hauria acabat el menjar, no? Haguéssim anat molt just, haguéssim... Una mica de dieta. Sí, règim. Sí, però una dieta allà, poca dieta es pot fer allà, no? no? Jo veia possible, perquè al final pots viure dies... Jo durant l'etapa jo vivia de producte energètic, no? O sigui, un patrocinador de Power Bar que ens el va donar, barretes i gels, i això anàvem molt sobrats. I d'això pots viure també amb els àpats principals, durant 3 o 4 dies, pots allargar, vull dir... Caminant parlaves sol? Uf, parlava? Sí, xerrant, cantaves, també. A mi m'agrada molt fer conferències, xerrades, hi havia dies que... Te'n feies 3 o 4? Sí, assajava, m'ho passava de conya, i clar, i era el rei. Escolta, ara ens has... I no sé què, i aixecava el pal. Perdona, ara ens has d'avisar quan facis la teva primera conferència, perquè t'hem de seguir, a veure com... Tot el que hem après al Pol Sud, a nivell de... Semblava l'Al Gore i aquests, i l'Obama, que fan tants discursos, jo pensava que era allà... D'expressió corporal... Sí, allà que no m'escoltava ningú. De tota manera, jo he començat preguntant-te i encara no ho has respost. Com et sents? Com estàs ara? Això ha acabat. Sí. Home, estic, evidentment, en el limbo, perquè, a més, situacions com la d'ahir, retrobar-me amb la família, avui, em feia de veritat molta il·lusió, perquè, a més, ens hem anat connectant des del principi, abans d'anar-hi i tot. Les havia visualitzat tantes hores, no vegades, no, hores, o sigui, perquè era l'haver acabat una fita, l'estar segur, a l'estar amb els teus, a l'estar deixant de patir. Tot i que jo gaudia, vull dir, perquè si no gaudeixes amb aquestes coses, et destrueixes, no? No, i no pots seguir, suposo, tampoc. No pots seguir, has de trobar la part positiva, l'espiral positiu, no? I si estàs aquí només vull acabar, i et falten 40 dies, et bloqueges, no? O sigui, però tot i així tens unes ganes d'acabar bestials, i això ho havia visualitzat molt. I ara, clar, és una realitat que també... Espero que no em costi més connectar-me a la multitud del que em va costar connectar-me a la solitud, que m'hi vaig adaptar molt ràpid, no? Mercè, ara has tocat un tema clau, és a dir, quan estem habituats a estar rodejats de gent, de cop quedar-te sol durant tants dies, a més, en el cas de l'Albert, que no s'ho esperava, perquè ell anava acompanyat del Carles, inesperadament, lesió del Carles, ha de continuar sol. És molt més fàcil preparar-nos per aquesta soledat que per l'adaptació després a la multitud, o no? A mi m'ha fet pensar molt, després d'aquell dia que vam estar connectats aquí, a l'estudi als matins. Em va fer pensar molt perquè pensava, clar, la seva és una solitud, la teva solitud no era una solitud desitjada, buscada, perquè el teu viatge, la teva aventura estava plantejada conjuntament amb en Carles. Per tant, és una solitud que arriba de cop, sobtadament, amb una certa amenaça, perquè també, potser en algun moment, allò que li va passar a en Carles, tu vas pensar també em podia haver passat a mi? Totalment. Per tant, un nou context d'aventura diferent del que tu t'havies plantejat, t'havies preparat. I llavors, per mi era molt interessant el dir com van ser les teves primeres, no sé si hores, dies, les primeres etapes, en les que tu vas haver de construir una nova estratègia adaptativa. Un nou projecte, exactament, no? Com va ser això? O sigui, era de vegades de plorar en el primer moment, de dir, entre la impotència, la tristor...
Jo, més que res, em sap greu dir-ho així, perquè que no es malinterpreti, però van ser d'eufòria, eufòria total. I buscar la força. Sí, perquè, per un costat, clar, em va ser molt greu com a company que ell hagués d'abandonar, per lo que suposava per ell, i per lo que suposava per mi, per enfrontar-me a uns riscos que no havia previst d'una manera sola. Però em vaig començar a trobar orgullós, d'alguna manera, de poder fer front amb allò, i fins i tot, clar, després d'estar tants anys, perquè porto molta mili, no?, en aquest camp de l'aventura, de la incertesa, d'afrontar riscos, de trobar-me que estava perfectament entrenat, sense haver-ho previst, i que estava preparat, d'alguna manera. I, en segon lloc, que, d'alguna manera, veia que, malgrat hagués preferit continuar el projecte com l'havíem planificat al principi, era una gran oportunitat per mi, perquè jo, amb 3 fills i amb responsabilitats, des d'aquí no hagués decidit me'n vaig al Pol Sud sol, perquè fins aquí hi ha un límit, no? És que ni m'ho plantejava. Però, en canvi, allà tenia l'oportunitat de viure això sol, i gestionar-ho jo amb les meves capacitats, amb els meus límits, amb mi mateix, i ha estat, clar, no ho hagués pogut fer, i en canvi tenia les circumstàncies que me la van regalar. N'has parlat d'això amb el Carles? Després que ell va abandonar, perquè es va lesionar, i després que has arribat, has tingut oportunitat de parlar amb ell, i també d'aquestes sensacions humanes, però, com tu dius, s'han d'interpretar bé. Sí, perquè amb ell jo notava que li preocupava 2 coses, haver d'abandonar i el fracàs d'alguna manera, o la decepció. El vam tenir aquí i estava molt trist. Sí, la decepció personal, perquè va ser molt dur per ell, perquè jo he abandonat en molts projectes d'aventura, que tots els que fem coses així ens en surten de bé i ens en surten de malament. I és molt més fàcil, quan abandones per una causa objectiva, és que m'he triturat la cama, o se m'ha espatllat el motor del cotxe. Ja està, tens una excusa, entre cometes, amb la qual apoyar-te. Que quan tens una cosa ambigua, perquè pots però no pots... Perquè en el seu cas era ambigu? No, ella tenia una lesió, però podia caminar. O sigui, podia forçar. Passa que no podia forçar 10 hores. No, jo crec que va fer bé i va ser prudent, però és que anem tantes de coses imprudents, com fem així, que jo mateix m'arriba a passar això a 200 quilòmetres i com si arribo amb la cama lligada. Veu dialogar molt sobre això. A 200. Tu sort que no t'ha passat res. A 1.100 no, Però mai has dubtat que podies acabar? Bueno, dubtar des del primer moment. Més que res, desconeixia les meves capacitats per arribar. El que sabia és que volia. Allò que diu... Hi ha molts tòpics, querer és poder, però jo volia, absolutament. Tenia ambició absoluta, ho dic així de clar, però ambició, no amb el sentit d'ambició per arribar, perquè m'havia compromès molt amb mi mateix, amb els patrocinadors, amb la feina, ja us recordeu que em vaig treure l'apèndix 2 mesos abans. Home, no, també ho hem anat recordant. Tot això no ho fas per capritxo, ho fas perquè tens un objectiu que, si no tens ambició i tens l'objectiu clar i saps per què ho vols, no supera segons quin local. Ja sabia que volia, el que no sabia si podia, perquè, clar, me faltava... És una mica creure per veure, no? Al revés del veure per creure. És a dir, em crec que em veuré arribant al Pol Sud, per tant, em vaig autosugestionant per anar fent camí. Sí, i després tallant el tema trossets, Perquè ara li deia amb la Mercè, que hi havia 2 coses que durant la primera meitat, sobretot, no podia pensar o intentar evitar pensar. Així és com hi ha coses que era el que em quedava, perquè t'agafa vèrtic quan penses que estàs... que en 19 dies has fet 30 quilòmetres, 30, i te'n falten 1.130, o sigui, això no va. Això fas números i jo no era molt bon en matemàtiques, però... Anar a peu a París des de Barcelona, però en aquelles condicions climatològiques. Sí, vist així, és veritat. I amb el que costa sortir de la tenda... I amb 130 quilos de pes. I amb 130 quilos de pes, exacte. Més els que et va... Clar, el Carles, al renunciar, vas afegir pes a la teva... Sí, les coses comunes me les vaig quedar jo. Una tenda, això sí, quan estava muntada estava perfecta, perquè estava ample. Per dir, què fas aquí? Si és un palau dintre dels estàndards antàrtics, no? No és que dius que quan vas fer la meitat, aquest era un... No podia pensar en això, i sobretot no podia pensar al principi, per exemple, amb els meus fills, intentar no pensar en els meus fills. Per què no podies pensar en els teus fills? O sigui, perquè em xupaven l'energia. O sigui, per exemple... Tenies remordiments d'estar allà i els teus fills aquí? Sí, una barreja de remordiments, de lo que tardaria veure'ls, de si em passava alguna cosa, de que ja sabia en aquell moment que si
la cosa anava bé, i jo desitjava, i volia, i ambicionava que anés bé, no estaria ni per Nadal, ni per Cap d'Any, ni per allò. Després costa molt d'assumir això. I clar, i quan parlàvem amb ells, que no era cada dia, perquè pels horaris no m'anava bé, cada 4 o 5 dies, doncs no tenia un dia energèticament a tope. Quedaves una mica compungit, una mica afligit. Sí, perquè em costava. Després intentava no pensar-hi massa. El dia de Nadal, la nit de Reis, per exemple, vas parlar amb ells amb dates així assenyalades, o la nit de Cap d'Any? Sí. Clar, la nit de Nadal, sobretot. Cap d'Any no, perquè estaven dormint, però... Com ho van viure ells, aquestes festes sense tu? Què t'han explicat? Com va ser? Bueno, estrany. De totes maneres, al final, també les coses les maximitzem molt, i les festes, per sort, tothom està envoltat de la família, hi ha tots uns protocols que tothom està... Ens arropem. Hi ha sobredosi de carinyo, i jo crec que no me'n vaig enterar més jo que ells. Aquí t'estem veient a l'arribada ahir a l'aeroport amb la teva dona, amb aquests rams que et van regalar, amb els teus fills que t'abraçaves, amb tots els teus amics. Un moment emocionant, també, aquest de l'arribada. Sí, molt emocionant, molt. I ella què tal, la teva dona? La meva dona, ella sí que és el pal de paller de tot això. I l'amenaces amb tornar a marxar, ja, clar. No, això sí que va fer a la que portàvem, perquè parlàvem cada dia. O sigui, jo no parlava amb gaire gent, amb algun mitjà, vosaltres, per exemple, i 3 o 4 trucades que he fet amb algú de l'equip, però sempre ho coordinava tot a través d'ella, perquè era la manera de viure-ho conjuntament, ella era la missatgera i tal, i així cada dia parlàvem per telèfon i era un premi, i ens agrada molt i tal. I a la que portava 5 o 6 o 7 dies sol, em veia també, em sembla que em va dir, Albert, només prometem una cosa, que si vas al Pol Nord, perquè n'estem parlant, no sé si ho farem o no, no hi aniràs sol, prometem-ho, que t'agrada massa. Però eres allà, arribant al Pol Sud, i ja estàveu parlant del Pol Nord? No, però ho dèiem conya, no? Ella ja s'ho veia venir. És una santa. Et coneix. Home, portem 15 anys junts i em sembla que no hi ha cap any que no hagi marxat a fer el Carcamal... Fet 6 Dakar. 8, clar. Imagina't, 8 Dakar. Dakar, l'Everest, tots els cims del món... I clar, cada any més o menys... O sigui, que estem curtits en aquest sentit. No ho vivim de manera limitativa, ho vivim de manera expansiva totalment, O sigui... Més enllà del que t'has aprimat, tens alguna lesió? Veig aquí que potser tens una mica de cremada a la cara. Sí, l'única. És l'única cremada que tens? Per sort, perquè la gent aquestes coses... Molt, et veig que fas molt bon aspecte. A la base antàrtica on vaig arribar després, que em donava el suport logístic, el primer que em van dir, estàs perfecte a la cara, perquè la gent arriba amb moltes cremades, portava productes catalans, vull dir, no és veritat, el Cisdin, és que és una passada, de veritat, soc fidel amb aquesta marca. Quan estaves? Perquè a l'Everest mateix jo només em posava una vegada al dia protecció. Però ja és suficient. Perfecte. Em protegeixo molt, sempre. Si et deixes una mica, això mateix, et deixes una mica obert aquí, deixes una mica obert aquí i se't crema. Quines temperatures paties? És només per recordar-ho. No, d'estàndard entre menys 10 i menys 25, el normal. Això és el normal. I aquí, si no fa vent, estàs bé. Estàs bé perquè vas ben equipat. Això amb vent ja comença a ser complicat. I quan baixa de 25 ja és complicat. Sense vent, i amb vent és la pera. Home, els primers dies veu tenir condicions horribles, no? Perquè va ser els dies que veu estar tancats en allà. Els primers dies devíem arribar algun dia a menys 45, de fora, amb normal, la temperatura normal. La temperatura amb vent, ja no sortíem, això era terrible. El dia 25 del dia Nadal on estaves? Ho recordes més o menys? Ho recordo i ho recordaré tota la vida, no només pel fet d'estar allunyat de la família, perquè això ja ho tenia superat, perquè arriba un moment que ho vas treballant tant, ja està, que al Nadal ja no em vaig ni ai senyor, ni... Vas menjar algun torró. Vas cantar, va menjar torró. Sí, vaig picar el tió, va cagar el torró. Ho dic perquè no sé si recordes aquell dia amb una confortabilitat excepcional. Sí, m'havia guardat les millors teques, del que m'agradava més, però el recordo per una cosa que, a més no ho podia dir la meva dona. Va ser perquè va ser un dels dies més arriscats de tota la travessa. I on vaig passar més por va ser aquell dia, perquè el dia 24 no hi havia visibilitat, pràcticament, i em vaig desviar una mica de la ruta, em vaig anar massa cap a l'oest, hi havia una zona d'esquerdes, l'única zona gran d'esquerdes que hi havia d'allò, i em vaig fotre al mig, però com un burro. I això, la teva dona se n'estàs enterant ara, n'estàs assabentant ara? No, li vaig dir... Ja li vas dir després. Quan havia passat, ja l'endemà. Però em va passar que el 24, a més ja portava 10 hores de marxa, estava triturat, vaig veure algunes esquerdes, i dic, bueno, vaig plantar la tenda. Vaig plantar la tenda vigilant, enmig d'unes esquerdes, i al clavar un d'allò, un vent d'una tenda,
se'm va obrir una... Petita, Les petites no fan por, perquè, clar, és molt... Però són simptomàtiques. Però por ahí estàs en un lloc... I vaig dormir sobre unes esquerdes, no? El dia de nit bona. Però segur, allà era una zona segura, vaig repassar una altra vegada. I per què no vas recular? Vas tornar a una zona segura? Sense visibilitat, una vegada estàs allà... No saps on ets, clar. I ja hi era. Amb els esquís, amb l'esquí, com a sonda, vaig mirar i dic, estic segur, ja tenia la tenda muntada, amb el que costa muntar la punyetera tenda i tal, i podia dormir aquí i no passa res. Però el problema va ser l'endemà, que estava... Després ja hi havia visibilitat i estava enmig d'un liu, però gros, sí. A més, jo havia d'anar cap a l'est, hi havia una esquerda, la tinc fotografiada, de quilòmetres i d'amplada devia fer, no sé, entre 20 i 30 metres, no? I plena de neu, o sigui, però esclar, passa-hi. I què vas fer? Doncs la vaig anar remuntant, aquí sí que has de vigilar, tenir molta paciència, remuntant fins que no veguis un lloc que ja està prou sòlid com per travessar, no? Perquè, clar, aquí sí que anant dos a un és radical la diferència, no? Perquè anant dos pots encordar i passa un i aquí no, i clar, i allà, el dia de Nadal vaig passar les primeres 4 hores de marxa esquivant punyeteres esquerdes. Després, a partir d'allà, ja està, després ja està. No, tot això ho deia perquè, no sé, ho saps, el dia de Nadal es va batre un rècord mundial de temperatura màxima al Pol Sud. Ah, sí? Mai abans, en tota la història, s'havia registrat una temperatura tan alta al Pol Sud, a la base aquesta que hi ha a Admusen, que és on vas arribar, no? Doncs s'havia arribat fins a menys 12 graus. O sigui, mai abans havien arribat a menys 12 graus. Menys 12 és la temperatura més alta. Que potser això explica, a més, una situació d'esquerdes més perilloses provocades per temperatures així. Jo sé que el dia de Nadal va fer força bo. Jo estava encara a 300 o 400 quilòmetres, devia estar a 300 quilòmetres i pico, però va fer un dia correcte, no dels més bons, però correcte. Per cert, perquè no t'enyoris, t'hem preparat un moment una imatge del temps real, pràcticament, d'aquesta base, de la webcam d'aquesta base antàrtida. Això és el que està passant ara. Això és pràcticament en temps real. Si fa uns minuts, la temperatura era de menys 24 graus, per tant, havia tornat a baixar. Aquesta claror que suposo que deu ser permanent, no? Sí. Encara fa un dia una mica tapat, avui, veig. Sí, avui posar... Però bé, per caminar bé, no? Menys 24. Però fixa't que posa vent en calma, per tant, avui seria un bon dia, no? Sí, seria un bon dia, tot i així, el dia que vaig estar fent les fotos allà i tal, el vent estava en calma i tot, estàvem a menys 34, o sigui, al moment, Vull dir, feia més sol que ara, T'han proposat llibre, pel·lícula, t'han vingut ja que firmis? Ja t'arribarà, ella que coneix aquest món, en part, no? No. La veritat és que no sé, perquè, clar, de llibres d'explicar històries que has fet, n'hi ha tants, que pujar a la muntanya, Has escrit allà? Sí. No molt, he escrit conceptes, idees, enunciats, perquè he escrit molt al blog i no tenia més temps. Vull dir, clar, dedicava una mica de temps, mitja horeta a escriure al blog i després moltes idees, però a partir d'allà escriure, però allò de dedicar-me a escriure no tenia temps. Són interessants els llibres d'aventures aquests, La febre del cim, tots aquests llibres. Sí. És que a més són de doble interès, no? Aquest ha acabat millor, no? Sí, mira, Sí, els tinc tots. Deia un doble interès, el nivell d'expedició i a nivell també psicològic, el que suposa anar avançant i superant etapes. Que dèiem abans, l'aprenentatge per la solitud. Mercè, l'aprenentatge, per exemple, jo crec, no ho sé, vostè pot fer un diagnòstic més acurat, no? Però ell està en un moment d'eufòria, ha aconseguit un objectiu molt desitjat i està en aquell moment de somni realitzat, però això s'acaba, això ja està, ja ha passat, i ara tornar a tocar de peus a terra i marcar-se nous objectius que l'estimulin, perquè, clar, el que ha viscut ara era molt potent. Com ens autoestimulem a partir d'ara? I us ho pregunto als dos, no? A tu, que tu has de plantejar, i amb ella com s'aconsegueix a nivell de la resta. No sé què és el que tu diràs. Tu, al teu blog, deies que quan havies arribat hi havia una barreja de gran alegria i a la vegada un punt de tristesa de fita assolida. Fita assolida i hi ha una cosa important que s'acaba. Clar, tu et defineixes a tu mateix com un home aventurer i els reptes, el desafiament, el que és difícil, no per qualsevol de nosaltres, sinó difícil per tu, és una de les coses que sembla que necessites per la teva vida, per sentir que estàs viu. És a dir, jo no necessito aquesta dosi d'aventura ni sentir-me davant d'aquests desafiaments. Però necessites altres coses, Necessito altres coses. És a dir, cadascú de nosaltres necessitem projectes diferents. Llavors, la qüestió està, tu penses que tu pots trobar sentit en altres tipus de desafiaments? O aquests que et posen al filo
a la punta, diguem-ho així, metafòrica del precipici, són els únics. No. A mi el que passa és que ho necessito relativament, M'he acostumat, el que passa és que no hi vull renunciar, que és diferent, perquè m'aporten tant, m'apassionen tant, em fan viure, no veure, viure el món tant, perquè veure el món, mira, pots anar al desert, fer una foto i en un hotel, però t'hi poses a dintre i veus el desert, el vius d'aquella manera, tant que no hi vull renunciar. De totes maneres, ara mateix el gran repte que tinc a curt termini és totalment diferent. A més, va cantar aquí el dia de la Marató, amb la Camila Vargas. Volem fer un disc amb ella. És la meva gran aventura d'aquest any. Volem fer el disc sencer, perquè vam fer una cançó, quan vaig pujar a l'EBA volem fer un disc. Aquesta nena que és doble transplantada. L'has de venir a presentar als matins, Sí, és boníssima. Però no ho faig perquè l'hagin transplantat 2 vegades, de pulmó i per pena, i per ajudar. Perquè jo crec que té talent i passió per la vida. I quan el seu projecte és aquest, passió i projecte. I ha passat una infància, sempre al llindar de la mort, quan la vaig conèixer abans de l'Ebre em van dir que no l'hauria, però ha superat perquè té projecte. L'havien de transplantar de pulmó la segona vegada, que esperava de llista d'espera feia no sé quan, i em deia, ostres, quan havien de presentar la seva primera cançó, em deia, ojalà no sigui esta setmana. Ojalà no sigui aquesta setmana, perquè presentàvem el disc. O sigui, perquè el seu... O sigui, doncs, per mi la meva aventura és aquesta, i és molt llunyana, el risc, tot això. El que passa que sí m'agrada tenir projectes, perquè t'il·lusionen, són motor. De totes maneres, tinc molt clar, m'he posat a menjar coco allà hi ha moltes aventures, que el que no pots anar és de oca en oca. O sigui, també estan molt bé les caselles que hi ha al mig, no? I ara mateix tinc ganes de fer projectes perquè m'agrada, m'emplenen, però també és molt divertit, molt interessant el que hi ha entremig, no? Home, ara estàs a la casella? Disfrutar el que has aconseguit, la vida normal és divertidíssima, interessantíssima, comodíssima, per això la valorem tant. El que passa moltes vegades és que la gent a vegades està aquí i quina enveja, jo vull estar allà, jo voldria fer allò. Després està allà i el tercer dia només vol estar aquí, amb el restaurant. Escolta, no, viu el moment que vius, no? Disfruta, l'exprema al màxim. Ara anava a dir, estaves a la casella del descans, entenc jo, no? Quants dies de casella descans t'autoregalaràs? Home, també un dels grans reptes que tinc aquest any, aquest no sé si l'aconseguiré, però grans reptes és no liar-me amb res gros durant tot l'any. O sigui, coses petites, perquè sempre em lio. I tens un entorn d'amics, molts amics i tot, que saben que sóc com la pólvora i tiren una cerilla i ja hi som, ja estem liats. Quantes portes t'obre haver aconseguit el Pol Sud? Jo crec que tampoc, no sé si canvia moltes coses, ho he de veure, però una de les coses que més m'agrada és que podem obrir una porta a poder divulgar una mica més, a compartir una mica més certs ensenyaments. Vull intentar no aprofitar-ho per fer show-off, que diuen. Vull dir, al final m'interessa, això sí, pels patrocinis, m'interessa perquè sigui més fàcil aconseguir pressupost per un altre projecte, evidentment, no? Però poder compartir ara mateix, doncs he d'anar a l'escola, a 2 escoles, vull dir, que ni cobro ni res, evidentment, i jo em fa molta il·lusió. Aniria a totes les de Catalunya, però ho has de limitar, perquè si no, no. Però, doncs, compartir això, perquè notes que, al final, hi ha tanta gent que parla, però no ha experimentat del que parla, no? Vull dir que jo crec que té un cert valor, a vegades, parlar des de l'experiència, no? D'haver-ho viscut, i ho transmets, i, per exemple, quan veus que una cosa... Mira, al blog, per exemple, m'han enviat molts comentaris, però quan t'escriu un nen, és bestial. I quan t'escriu una senyora de 70 anys que em diu, ostres, t'he estat seguint molt i jo veig que hauria d'esforçar-me més perquè m'agrada molt caminar a la muntanya i a vegades em ve manda de 70 anys. Uah, no? Dius, uah, no? És bestial. I a més, en aquest cas, ensenyar que tu ho has aconseguit, que potser molts s'emmirallen amb tu i que després només ho aconsegueixen uns pocs, no? I també aprendre que es poden fer moltes expedicions, però potser no d'aquesta ambició. El que deia ella, que tothom ha de tenir els seus projectes de la mida que siguin. I mentre siguin sincers i autèntics i a cada projecte donar el màxim, aconseguir-ho o no. Millor si s'aconsegueix, però si dones al màxim sempre estàs content, orgullós i has après. Abans deia que havies caminat tants quilòmetres que possiblement t'havies quedat sense colesterol, però això és impossible. El colesterol és necessari i avui parlarem de colesterol. Abans de res, moltíssimes felicitats per haver aconseguit el Pol Sud. Aquest 2011 ja et correspon. Gràcies i et seguirem amb totes les noves gestes i projectes que facis a partir d'ara, com hem fet des del principi que vas començar aquesta aventura. Gràcies, Albert, per acompanyar-nos avui als matins de TV3. Bé, deia, parlarem de colesterol i de seguida parlarem d'altres objectius. Per exemple, aconseguir un pilota d'or és un objectiu, aconseguir ser el millor entrenador del món és un altre.